Benvinguts al Comarca Informatiu en la seva edició migdia. Som dijous 17 d'octubre de 2024. Comencem. Ripoll perd un 48% de l'aigua que arriba a la seva xarxa de subministrament. És la segona capital de comarca amb més pèrdues a la xarxa. Aquest és un dels titulars que encapçala aquesta edició, però n'hi ha més. El repassem a continuació. Ripoll és el segon municipi de les comarques gironines amb més pèrdues d'aigua. Es perd el 48% de l'aigua de la xarxa a causa de fuites i problemes amb canonades antigues. L'equip de govern treballa amb sumar-se en la detecció i prevenció de noves fugues, incorporant un nou sistema per abordar aquesta problemàtica. Tot i la congelació de la majoria d'ordenances, l'Ajuntament de Camprodon ha ajustat la taxa de residus als preus del geriàtric i ha incrementat l'IBI en un 0,02%. L'oposició, que s'ha abstingut, critica el sistema de pagament de residus, reclamant una quota variable segons el volum generat. La sequera persistent a Catalunya i el Ripollès ha impulsat el sector de la jardineria a reduir l'ús de gespa en favor de plantes ornamentals i grava. Les tasques també es desplacen en el calendari, amb la poda retardada fins a novembre per les altes temperatures. La ripollesa Inarxer inicia la temporada aquest dissabte amb el Club Patín SNK Fraga en una semifinal de la Supercopa d'Espanya contra l'Hoquei Club Palau. Després d'aquesta competició, el Fraga té com a objectiu competir a la Lliga, la Champions i altres títols, amb Arxer decidida a lluitar per tots ells. Ripoll perd un 48% de l'aigua, com els dèiem, que arriba a la xarxa de subministrament a causa de les fuites i els problemes amb les canonades. El consistori es mostra sorprès davant d'aquestes xifres que situen la Vila Comtal com la segona capital de comarca amb més desaprofitament hídric. Ripoll és el segon municipi de les comarques gironines amb més fuites. Segons l'auditoria de l'Agència Catalana de l'Aigua, la Vila Comtal perd un 48% de l'aigua que s'introdueix a la xarxa, a causa de les fuites i problemes amb les canonades. El consistori admet que Ripoll perd gairebé la meitat d'aigua que arriba a la xarxa de subministrament. L'equip de govern treballa per posar solució a aquesta equació, malgrat que recorden que hi ha canonades amb més de 50 anys. Les xifres suposo que deuen ser certes, no? Més o menys. El que passa que canonades de fa 60-70 anys, que ja sabem que hi ha pèrdues i que s'està intentant reparar-les, inclús, si no recordo malament, aquest estiu passat, o a la primavera es va venir una empresa de Madrid que detecta fugues, hem detectat dues importants, i s'està intentant evitar canviar canonades i fer-ho. El que passa que ja sempre hi ha pressupostos i s'ha d'anar fent. Però vull dir, evidentment que és un problema que hem de mirar aviam com ho podem solventar. L'Ajuntament lluita per intentar evitar que puguin sorgir noves canonades. Per això asseguren que és fonamental treballar en la detecció i prevenció de fugues d'aigua. El consistori ha apostat per incorporar un nou sistema de recerca de fuites. Ara, per exemple, el que s'ha col·locat és una nova reguladora aquí davant de l'Ajuntament, amb la qual estem regulant la pressió automàticament i esperem que tinguin menys pèrdues, que hi haurà la pèrdua igual, però com que hi ha menys pressió hi haurà menys caudal que es perdrà. I, evidentment, s'ha de continuar treballant per intentar localitzar les pèrdues i reparar-les. Barranqueres assegura que les xifres publicades per l'informe han sorprès a l'equip de govern. Ara, juntament amb Sumar-se, l'empresa municipal gestora del servei d'aigua, treballen per evitar qualsevol mena de fuita. I el Ripollès aconsegueix renovar per 5 anys més la Carta Europea de Turisme Sostenible. Es tracta d'una documentació que permet millorar en el desenvolupament de l'activitat turística, tenint en compte el medi ambient, la població local i també les empreses turístiques del territori.
Satisfacció a les institucions i a les empreses turístiques del Ripollès per la renovació per 5 anys més de la Carta Europea de Turisme Sostenible. Després d'haver-la obtingut el 2019, el Ripollès, de la mà del Parc Natural de les Capçaleres del Ter i del Freser, aconsegueix renovar-la per 5 anys més, fins al 2029. És evidentment, fins ara hem tingut, ara poder renovar és una bona notícia i per tant des del departament i des del Consell ho celebrem. Per tant, benvingut i seguirem treballant en aquests conceptes. L'aplicació de la carta ja ha entrat en fase 2, que suposa l'acreditació d'empreses. Aquestes, si compleixen els requisits establerts per la Carta Europea de Turisme Sostenible, la tindran durant 3 anys. Han de complir una sèrie de requisits que tinguin a veure amb el turisme sostenible i a partir d'aquí queden acreditats pels propers 3 anys. Ells han de renovar, han de presentar un programa d'actuació que va lligat amb la carta aquesta de turisme sostenible pels propers 3 anys. Des del Parc Natural es mostra també satisfacció per la feina feta, en tant que involucra entitats, empreses i administracions de l'àmbit públic i privat per un benefici global de la comarca. I Roger Freixa és el guanyador del premi que el Consell Comarcal ha atorgat en el marc del concurs que es va impulsar durant la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible. El Ripollès s'ha endut un val per gaudir d'un cap de setmana a Vall de Núria. En segona posició ha quedat la Sara López, que ha estat premiada amb un lot de productes del Ripollès. El Consell Comarcal del Ripollès ja té guanyadors del concurs d'Instagram en el marc de la Setmana Europea de la Mobilitat. El primer premi ha estat per Roger Freixa i un acompanyant que gaudiran d'un cap de setmana a Vall de Núria. El segon premi se l'ha endut la Sara López, que ha estat guardonada amb un lot de productes del Ripollès. Doncs hem guanyat el premi amb una fotografia al tren, on va sortir de manera improvisada, on vaig penjar al meu amic i una altra noia de les barres del tren per fer una foto amb un estil més original, ¿no? Y que crida més l'atenció. Yo no tuve como mucho tiempo de prepararla, tenía una idea mucho como que mejor, pero era una foto usando el tren. Els joves també es mostren agraïts amb el Consell Comarcal per promoure aquestes iniciatives i asseguren que es van assabentar del concurs a través del Galliner. Principalment ens vam donar compte gràcies al Galliner i la compte d'Instagram de Joventut Ripollès i que estem molt agraïts tant amb el Consell Comarcal com amb l'Ajuntament de Ripoll per promoure aquestes iniciatives, ja que creiem que també li dona vida al poble i que és important anar fent-ho. La verdad que sí lo veo demasiado interesante porque también, el Galliner fue el que me informó de esto y me gusta mucho porque creo que nos motiva como a hacer más cosas y, no sé, como a expresarnos más. Des del Consell agraeixen la bona predisposició dels guanyadors, tot i que lamenten la baixa participació registrada. Bé, la valoració des del Consell Comarcal ha estat positiva en uns punts i altres no tan bones, anem a dir-ho així, d'aquesta manera. La participació ha estat baixa, però també el que volem és que més endavant es facin veu a veu, perquè és el que ens han comunicat aquests joves. La realitat que els joves que han participat estan satisfets i això també és un dels punts que valorem molt des del Consell Comarcal. Tot i això, afirmen que el format potser no ha estat l'encertat i buscaran reformular la proposta per incentivar que els joves participin en la pròxima edició. L'Ajuntament de Camprodon ha aprovat un augment de l'IBI d'un 0,02%, una mesura que s'ha aprovat gràcies als vots de l'equip de govern. L'oposició s'ha abstingut en les modificacions de les ordenances en un ple extraordinari celebrat avui a les 8 del matí, bàsicament perquè consideren que caldria pagar en funció del que genera. Malgrat la congelació de la majoria d'ordenances, l'Ajuntament de Camprodon s'ha vist obligat a fer 3 modificacions. Els preus de la taxa de recollida de residus, el cost en els serveis del geriàtric i l'increment de l'IBI en un 0,02%. Per altra banda, el consistori manté el preu de l'IPC. Parlem d'una pujada insignificant, però sí que hem cregut que no podíem pujar aquest any l'IPC i el que hem fet ha estat aguantar-lo, no pujar-lo. I amb el tema de residus, com bé sabeu, és un concurs que ve del Consell Comarcal, un concurs que ells ens fan la petició de quina ha de ser la quota que hem d'aplicar a la nostra gent, i el que fem és agafar-nos allà i aplicar-la. Una mica tot això ve sobrevingut també
per aquesta nova implementació de la recollida de residus que es farà aquí al Ripollès, que ha d'aconseguir que ens anem a un pagament per generació i aquest pagament per generació aconseguir que baixi finalment la quota dels nostres veïns i veïnes. L'oposició s'ha abstingut en la votació d'aquests punts. Som molt conscients de quina és la situació actual de l'Ajuntament de Camprodon. Segurament que molts ajuntaments estan així i és aquesta poca distància que hi ha entre els ingressos ordinaris i les despeses ordinàries. Això és un problema perquè et genera poca capacitat de maniobra. Quan diem això volem dir que com que això ha estat molt ajustat no pots fer grans coses, no pots fer grans obres, no pots fer grans inversions. Veurem quins pressupostos ens presenten, però probablement reflexaran aquest fet, perquè al final els números són 2 més 2 fan 4 i aquí no hi podem pas canviar-ho. I a més una mica la tendència que portem aquests anys. Una de les qüestions que retreuen des de l'oposició és la gestió dels pagaments dels residus. Consideren que els veïns han de pagar en funció del que generen i en cap cas una quota fixa. Anem uns minuts a la pausa i tornem amb més notícies. Fins ara. El procés de canvi climàtic que viu el món afecta en molts aspectes de la societat de manera més directa o menys. Un ofici que es va adaptant a les necessitats per obligació és el de la jardineria. La menor quantitat d'aigua disponible i les temperatures, en general més elevades, han modulat la feina dels jardiners i de la decoració de l'espai urbà. Malgrat les pluges dels darrers mesos, el context de sequera continua vigent a Catalunya i també al Ripollès. En aquest sentit, el sector de la jardineria ha hagut de modular les seves maneres de treballar en els últims anys. Es nota que cada cop més s'aposta per alternatives a utilitzar la gespa en espais exteriors, en favor de plantes decoratives ornamentals i l'ús de grava i de terres. L'herba té com a punt negatiu la necessitat d'un reg molt elevat per a una bona conservació. Per mantenir el seu pic, en èpoques de calor, necessita fins a, jo què sé, em sembla que eren 8 litres per metre quadrat al dia o alguna cosa així, que és una barbaritat. Però clar, abans no donàvem tanta importància a l'aigua, perquè l'aigua era infinita, com si diguéssim, que caia del cel. Ja ens hem adonat que sí que hem d'anar per coses que no necessitin tanta aigua. També es perceben canvis en les feines de jardineria i en com es reparteixen durant l'any. Les elevades temperatures fan que l'estiu sigui cada cop més calorós i que tasques que abans es començaven a fer a l'octubre, per exemple, com la poda, ara ja no es puguin començar fins ben entrat novembre. Quasi bé hi haurà, no sé, d'aquí 10 anys o 20, s'empalmarà ja, si no hi haurà hivern, quasi bé, serà tardor o primavera, no sé quan haurem d'esporgar, però poder estarem tallant herba tot l'any, o, bueno, això, que s'empalmarà una cosa o una altra, o sigui, els arbres i les plantes i les herbes no faran un període d'hibernació, sinó que aniran fent tot l'any, com passa a països tropicals, quasi bé. Sí. El que sembla definitiu és que caldrà adaptar espais enjardinats públics i privats a aquesta nova climatologia que portarà menys aigua i temperatures més elevades. I Camp de Bànol ja compta oficialment amb una associació de jubilats. Després de mesos de reunions, l'entitat ja s'ha constituït i ha aprovat els seus estatuts. Maria Espelt presidirà l'associació, que ja començarà a treballar per portar propostes de tota mena a la vila. De moment compta amb un centenar de socis i sòcies i l'objectiu és que la xifra augmenti en els pròxims mesos. Després de gairebé 3 dècades de silenci, l'Associació de Jubilats de Camp de Bànol ha ressorgit. S'han passat de les paraules als fets amb la ratificació de la nova Junta, l'aprovació dels estatuts i l'establiment d'una quota anual pels socis que s'ha aprovat que sigui de 20 euros anuals.
La seu de l'entitat s'ha fixat al Casal de Jubilats de la Vila i la nova presidenta, Maria Espelt, ja ha pogut presidir la primera sessió. Això va venir arrel del nou ajuntament que tenim ara, perquè això estava com mort, no? Era una cosa que no funcionava. Vull dir, venien 4 persones a jugar cartes i no hi havia res més. Llavors, arrel que es va començar a fer campionats de parxís, doncs vam veure la necessitat de fer les coses tal com han d'estar legalment. Amb l'associació establerta, el pròxim pas és començar a establir un calendari amb propostes de tot tipus. Aquest divendres, però, ja s'estrenaran amb la celebració de la Castanyada. Perquè això és ara començar de nou, perquè des del 95 no hi havia hagut cap junta. Començar de nou, començar a posar a l'horitzó què podem fer, si podem fer algunes xerrades, algun viatget, vull dir, tot això s'irà veient a mesura que vagin passant els dies i puguem anar-ho concretant. Pel govern municipal, tornar a engegar l'associació era una prioritat. Bé, per Campdevànol significa cobrir una mancança, que és anòmal que no hi hagi una associació de jubilats en un poble de les dimensions de Campdevànol. Per tant, contents. I a més també molt contents d'aquest procés que hi ha hagut, que ha estat en el fons molt agradable, perquè vam anar primer demanant opinions, després demanant adeptes, gent que s'hi volgués involucrar, es va constituir la Junta, aquesta Junta a poc ha anat treballant i el cert és que fins i tot hem sobrepassat les expectatives de gent que s'ha volgut associar. Tenim una sala plena, molta participació i amb moltes perspectives de poder fer bona feina. L'interès que ha despertat la creació d'aquesta entitat ha estat molt ben rebut i ja hi ha un centenar de socis i sòcies inscrits i s'espera que la xifra augmenti en els pròxims mesos. El Club Patín Esneca Fraga d'Ainarxer ha debutat aquest dissabte en competició oficial rebent l'Hoquei Club Palau a la semifinal de la Supercopa Espanyola, competició que enguany juguen a casa. La Ripollesa enceta el curs amb il·lusió i amb la voluntat de lluitar per tots els títols. A la Supercopa, la Lliga, la Champions i la Copa, enguany s'hi suma una nova competició, l'Intercontinental. Ainarxer enceta aquest cap de setmana la temporada de manera oficial. La Ripollesa comença un nou curs amb el Club Patín Esneca Fraga i el debut no serà gens fàcil. La semifinal de la Supercopa d'Espanya contra l'Hoquei Club Palau, el millor equip de la temporada passada. De fet, les aragoneses no han guanyat mai contra les vallesanes, però volen aprofitar que la competició es disputa enguany a Fraga per accedir a la final. Doncs des del 12 d'agost que vam començar ja anàvem una mica encarades a preparar aquesta Supercopa, que al final serà el primer partit oficial, diguem. I quan s'han pogut unir les que estaven al Mundial, ja hem treballat més específicament per aquest primer partit, que serà contra el Palau i sabem que serà difícil. Un cop passi la Supercopa, Arxer ja tindrà la mirada posada a la Lliga, que per al Fraga començarà el pròxim dissabte, 26 d'octubre, a la pista del Manlleu. El curs passat, l'Hoquei Club Palau va dominar amb mà de ferro la competició i enguany el Fraga vol competir de tu a tu. Pel que fa a la Champions, revalidar el títol és el gran objectiu. Està clar, vull dir, el nostre objectiu és poder disputar i si es pot guanyar tots els títols possibles. També tenim l'opció de poder jugar a la Intercontinental aquest any, un títol més que se suma i un objectiu més. I amb moltes ganes, si es pot repetir aquest títol, millor que millor. Ainarxer comença aquest dissabte una temporada il·lusionant per la qual s'ha estat preparant els darrers mesos. De moment, la Ripollesa no pensa en el futur i està centrada a donar el millor rendiment per assolir el màxim nombre de títols possible. Unió Esportiva Campdevànol organitza aquesta setmana la primera edició del torneig de pàdel, una activitat oberta a tothom i pensada per generar ingressos per tirar endavant el club. La competició comença avui i s'allargarà fins diumenge. Hi ha 32 parelles apuntades que es repartiran entre 4 categories, 2 de masculines i 2 de femenines. La revolució de la Unió Esportiva Campdevànol per aquesta temporada 2024-2025 no es queda només sobre la gespa. Els vertiblancs tenen la voluntat de créixer en l'àmbit social i aquesta setmana organitzen el primer torneig de pàdel de l'entitat.
Es tracta d'una competició que constarà de 4 categories, 2 de masculines i 2 de femenines, amb una fase de grups i una fase final. Tots els sets es jugaran en punt d'or i hi haurà super tie-break al tercer. Aquesta iniciativa sorgeix per aconseguir fons, que costa molt aconseguir diners per tirar endavant la categoria. I, a part, és una iniciativa conjunta amb el Club Tenis Padel Can Davano, que donem les gràcies per haver-nos facilitat les instal·lacions, i intentar aconseguir aquest teixit social que volem aconseguir amb aquesta nova Junta. Aquest és el primer de diversos events que anirem fent durant aquest any. L'organització està molt satisfeta amb l'acollida d'aquest primer torneig, que comptarà amb 32 parelles participants en les diferents categories. Sí, la veritat és que vam tancar les inscripcions, al final 32 parelles, estem contents per lo ràpid que ha anat tot, i això al final és aquí a Can Davano, molta gent del poble ve aquí, donar les gràcies a tots els inscrits, que al final tot això és per aconseguir fer un càndem més gran. Els guanyadors i els finalistes seran obsequiats amb material esportiu i, a més, se sortejarà una pala de pàdel Adidas i un lot de productes Pirinat entre tots els participants. El torneig comença dijous a les 6 i acabarà diumenge a la tarda. Aquesta serà la primera activitat social de la nova Junta, que ja ha confirmat que s'està preparant un quinto de Nadal amb moltes novetats. Moment de repassar les notícies més destacades d'aquesta edició. Ho fem en format titulars. Ripoll és el segon municipi de les comarques gironines amb més pèrdues d'aigua. Es perd el 48% de l'aigua de la xarxa a causa de fuites i problemes amb canonades antigues. L'equip de govern treballa amb sumar-se en la detecció i prevenció de noves fugues, incorporant un nou sistema per abordar aquesta problemàtica. Tot i la congelació de la majoria d'ordenances, l'Ajuntament de Camprodon ha ajustat la taxa de residus als preus del geriàtric i ha incrementat l'IBI en un 0,02%. L'oposició, que s'ha abstingut, critica el sistema de pagament de residus, reclamant una quota variable segons el volum generat. La sequera persistent a Catalunya i el Ripollès ha impulsat el sector de la jardineria a reduir l'ús de gespa en favor de plantes ornamentals i grava. Les tasques també es desplacen en el calendari, amb la poda retardada fins a novembre per les altes temperatures. La ripollesa Inerxer inicia la temporada aquest dissabte amb el Club Patines SNK Fraga en una semifinal de la Supercopa d'Espanya contra l'Hoquei Club Palau. Després d'aquesta competició, el Fraga té com a objectiu competir a la Lliga, a la Champions i altres títols, amb Inerxer decidida a lluitar per tots ells. Ho deixem aquí, poden continuar informats als butlletins horaris de Ràdio Ripoll i al portal ripollesdigital.cat. Ara el temps i després el dia comarques de Girona i la porteria. Gràcies, com sempre, per la seva atenció i que passin una molt bona tarda. Adéu-siau.